On anem, Sergi? A menjar índio. Índio. तेरे बिन जियो नहीं यो लगदा मैं ते मर गईया लेचा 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 सोनिया लेचा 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 सोनिया लेचा लेचा Bueno el vídeo. Va. Vale, vale, vale. Es curiosa. Pruébalo, va. A veure, Enfoca esto. és suau. Una cobra asesina se ha escapado de una piscina. Cerveza importada de la India, según estos hombres. És curiosa. Buah, és molt suave. És aigua. És aigua. És aigua. Si pareix esto, es país. Que estigui desbrafant. No, en Llima. Sí. Una ràbia. No, en llima no. No és llima. No és en llima. No sé, però és suave. Com la típica Amstel que compreu, en plan, 3 litrones i l'últim culet, pues, sap un poc això. Bueno, yo, Cabreiro, ahora. Trenca un poquet, però ha sigut un poc llarg. Ara, s'agarra la salsa que vulguis provar primer i se fa... Guam! Se pinta a la paret i te menges. Vaig jo de Va, primeres tira-li. A la picante. Jo vaig a la picant també de primeres. Vas, La picant, la picant. Tira-li, tira-li. No s'ha caigut. Les cares, Juan, grava les cares. Va, tira-li, Vicent. Valent. No, polla, jo no me menjo més ja, Ara no ho pareix. I saca el tiempo ruede. És suave, va dir guacamole. Vaig guacamole jo. Ara quan ho proves, ho veuràs. No te pica? Pique, però no... A veure. Pica amb bo. Podria picar més. Claro, vull dir... És acceptable, és acceptable. Continuem amb els entrants. Això està bo, no, Vicent? Boníssim. I un poquet de salseta, pa, pim, pam, pum. Pim, pam, toma gasitos. Bueno, ara sí que sí, anem a provar ja el principal, el plan principal, Jaume? Anem a provar-lo, no? El pla del Platón. Platón era un filósofo. El Platón és això. Por això, Vicent? Arribi, pa de pizza. Però està cremat, no puc provar-lo que creme. Bueno, desfaenats, no sé si ho estem fent bé, hem agarrat un tros de pa de formatge, un poquet d'arròs, un poquet de pollo en salsa i a comer, a comer. Ei, Jaume, Gerard, amb un cafè, Vicent. a veure, això és Que el que no passa comença. quan parles en vez de menjar. Que quan menges... Estàs parlant per telèfon, Jaume? Estàs parlant per telèfon? No. Sí, claro. Ampetament. Ai, això sí que és subconscient. No me graves, no me graves. Bueno, desfaenats, pues fins així el vídeo. Esperem que vos hagi agradat tant el vídeo com a nosaltres menjar. I pues bueno, ens vegem la setmana que ve en un vídeo nou i esperem que li doneu suport, que ens seguiu i que totes aquestes coses de donar-li apoyo, ja està. No? I a fer coses. Molts menjars. A fer coses, home! A fer coses. Perros! lecha lecha